De veres, no és tan complicat. La paella en pimentó roig i pilotes és tan típicament valenciana com la que no ne porta. I no ho dic jo i prou, ho diu el reputat cuiner Rafael Vidal, promotor principal de la denominació d'origen de la paella valenciana establida per la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat Valenciana en 2011. Segons ell, la paella típica valenciana conté 10 ingredients imprescindibles, és a dir, si no els porta, no és paella valenciana, que s'utilitzen a tot arreu del territori valencià. Estos ingredients essencials són arròs denominació d'origen València, aigua, oli d'oliva, sal, safrà, tomaca, batxoqueta, garrofó, pollastre i conill. Ara ve quan el maten. La paella típica valenciana no es limita als ingredients indispensables, sinó que depenent de la zona hi ha ingredients que tradicionalment han acompanyat els 10 ingredients anteriors. Ingredients igualment típics, però que com no s'usen a tot arreu del territori valencià, no són necessaris per a dir que una paella és típicament valenciana. Alguns d'estos ingredients addicionals, segons la zona, són la carxofa, sobretot en hivern, l'ànec, als pobles de l'Albufera, el pimentó roig fresc i les pilotes, a la Ribera, la Safor i la Canal de Navarrés, els caragols, la tabella o el pimentó roig en pols. Així que res, la pròxima volta que et vinga la dèria d'explicar a la gent que la paella que ha fet la seva família durant generacions no és típicament valenciana, no sigues bocamoll i recorda que la paella nasqué com una recepta d'aprofitament on alguns ingredients variaven segons la zona i la temporada. No sigues arrogant i reaccionari, relaxa't i gaudís de la riquesa gastronòmica valenciana, excepte si veus algú ficar-li xoriç a la paella. Per ahí sí que no passem.